Rita. ¿Ale? Muy bien, Ale. Esto de pinta o de torero. Por este no, pero de torero. De torero es muy bonita. De pinta de torero. Bueno, a veure si vos doneu besitos i abraçadetes en substància, eh? No allò de fer-ho, a veure, com Déu mana. Els xics, com Déu mana, i les xiques també. I no vos doneu vergonyeta, que estimar-se és molt bonico. Jo encara estic molt meu home, i fa no sé quants anys m'he casat, encara estic enamorada del meu home. Imagineu-vos. Vale? Quan vosaltres me digueu, es començarem. Gracias.